Molt bé. Doncs continuem. Se'm sent, no? Sí. Si us aneu seient, continuarem amb la jornada. Primer de tot, agrair a les conselleres d'aquesta taula, que realment ha sigut molt inspiradora veure com superaven aquest sentiment de vertigen, que tantes vegades també sentim nosaltres quan hem d'encetar nous reptes. Sí, molt bé, moltes gràcies. Entre totes ho farem tot. No, però és normal que generin aquests espais ara més informals comentant tot el que han anat explicant. Ara sí, ara començarem amb la segona taula del dia que hem volgut dedicar, com ja ens avançava la consellera Garriga, a l'accés a la cultura. L'accés a la cultura és un dret, la cultura és un dret. Crec que entre nosaltres això ho tenim claríssim, ja és inapel·lable, està recollit a la Declaració Universal dels Drets Humans. Ara bé, és un dret garantit per tothom? És un dret garantit per tota la ciutadania? Com a dones i feministes, això ens ho preguntem, perquè aspirem a un món més just, més igualitari, que no deixi a ningú enrere. I per tant, avui ens volem preguntar com, des dels nostres àmbits de treball, podem apropar-nos a aquest món més just. I per això, avui ens preguntem sobre aquest accés a la cultura, sobre qui hi participa i qui no, a qui interpel·la i a qui no interpel·la. I sobretot, quines eines tenim a l'abast des d'aquesta mirada integradora per fer que la cultura sigui un espai obert a tothom. I per això hem convidat a la nostra taula a la Marta Esteve, si us sembla us vaig presentant i podeu anar pujant. La Marta Esteve, que ella és directora general de la Fundació Carulla. Trobareu el vostre nom aquí, crec que hi ets, mira, allà, perfecte. Deia, la Marta Esteve és directora general de la Fundació Carulla, una entitat que porta a l'ADN aquest treball per la participació cultural i per l'accés a la cultura. Considereu que qualsevol projecte cultural que vulgui ser transformador ha de ser accessible, això ho teniu claríssim, ara en parlarem. La Marina Massaguer, ella és sociolingüista i ara és assessora en polítiques lingüístiques del Departament de Recerca i Universitats. Ja ha trobat el seu lloc, la Marina, sí, perfecte. La Marina ha dedicat la seva tesi doctoral a analitzar les actituds i les dinàmiques d'aquelles persones no catalanoparlants i el paper que té la llengua com a porta d'accés a la societat i a la cultura catalanes. Una tesi titulada No catalanoparlants a Catalunya, identitats socials, desigualtats i llengua catalana. Benvinguda, Marina. També tenim amb nosaltres avui l'Ester López. Ella és actriu i membre de la companyia La Calòrica, una de les companyies teatrals més populars i més reconegudes actualment de l'escena cultural. Des de sempre ha estat... Ai, perdoneu, que ara m'estic passant. Torno, Ester López, de la companyia La Calòrica. Això, que sovint teniu molta varietat dialectal vosaltres a l'escenari, ara en parlarem de tot això, i ara la podeu veure al Teatre Polorama amb l'obra Els ocells, que si no l'heu vist us la recomano moltíssim, una sàtira política hilarant, com tot el que feu, que barregeu aquesta crítica social i aquest humor i aquest contingut molt més entretingut. I l'Elvira Iangani Ose també ens acompanya avui, ella és directora del MACBA, un equipament que històricament ha estat molt compromès amb l'accés a la cultura. Des de sempre ha estat una de les seves reivindicacions, sobretot tenint en compte la seva ubicació, al bell mig d'aquest barri tan divers, tan viu, però també amb tantes problemàtiques. Benvinguda, Elvira. Tantes oportunitats. I tant. Ho volem veure així. I tant, i tant. Molt bé, doncs benvingudes totes. Comencem amb una pregunta que pot semblar una mica àmplia, però després ja anirem estirant el fil, d'acord? Us vull demanar com creieu que els vostres projectes garanteixen aquest accés a la cultura. Marta. Començo jo. Et tinc aquí mirant-me amb aquests ulls. No, primer de tot dir que bé l'espai que hem viscut abans, perquè realment mostra com la cultura connecta, genera aquest espai d'acollida i de poder crear vincles i cohesionar. Ha estat superinteressant. Doncs mira, nosaltres dels nostres projectes creiem que tots els projectes que impulsem, els espais que creem, han de generar oportunitats, és a dir, han de generar aquestes oportunitats per visibilitzar, per apoderar, per donar un lloc. Moltes vegades no ens donem compte que ni veiem i per tant hem de generar contrastos i colors i que la gent prengui forma real. Per altra banda, en tots els nostres espais creiem que hem de construir co-creant, és a dir, sempre diem és igual qui estigui a dalt, és igual qui estigui baix, tothom pot aportar i tothom té idees per construir i per
i pensar conjuntament ens fa més fortes al final. Crec que és molt important el generar espais segurs, és a dir, si volem, és necessari crear vincles, cal temps per participar, les coses no passen d'un dia per l'altre, per tant hem de construir camins, obrir portes i generar comunitats compromeses i fortes. I finalment, jo crec que hem de tenir molt clar que cultura és educació i educació és cultura. I per tant, són aquests diàlegs que són un sí o sí i que hem de treballar junts si realment volem arribar a tothom i crear una societat més crítica i més apoderada. Molt bé, ja has dit tot ja, potser? No, però has fet com un bon inici, un bon resum de molts aspectes que anirem parlant al llarg d'aquesta taula. Marina, tu des dels teus estudis, des del teu treball amb la sociolingüística, com creus que es garanteix aquest accés a la cultura? Sí, bé, jo en el meu cas em centro més en temes lingüístics, en qüestions de qui pot accedir al català i, per tant, a la cultura catalana i, en el fons, no és tant una qüestió de llengua en si mateix, sinó que és una qüestió de desigualtats, de partida de desigualtats en l'accés a recursos materials, a recursos socials, a recursos culturals i a recursos simbòlics. Llavors, centrant-nos ja en la qüestió plenament lingüística, clar, per garantir, és a dir, l'accés al català i a la llengua catalana va molt més enllà de l'escolarització, tot i que és imprescindible, i, per exemple, dels cursos de català per a adults. Accés al català vol dir accedir a espais, a xarxes de socialització en què es parla català i no tan sols accedir a aquests espais, sinó que un cop hi ets, les persones que t'envolten et parlin en català també, perquè si no el que de vegades passa és que tu has aconseguit, vaja, ho has accedit perquè has volgut, en espais predominantment catalanoparlants i resulta que quan veuen que el teu accent no és exactament com el que s'esperaria o que la teva manera de vestir o la teva aparença no és el que s'associa a algú que habitualment parla català. Doncs de vegades la tendència és a parlar a aquestes persones en castellà. Llavors, clar, quan fem això, sovint es vincula a usos discriminatoris de la llengua, usos que generalment es parla molt d'usos racistes de la llengua i això, o sigui, està clar que hi ha una dimensió que és racista, però hi ha una altra dimensió, i jo crec que és la fonamental, i així ho explico a la tesi, que és la dimensió classista. És una qüestió de classe social en la qual la qüestió del gènere hi va imbricada. I això a mi m'ha passat. Jo fa ara un parell de mesos que treballo a la Generalitat, en el meu cas al Departament d'Universitats, i a mi m'ha passat a la Generalitat sentir, no en el Departament d'Universitats en aquest cas, però sentir com per defecte es parla al personal de neteja, que en general són dones, en castellà. A mi no m'ha passat mai parlar amb una persona que fa tasques de neteja i que no m'entengui en català, i de fet en la majoria de casos m'han contestat en aquesta llengua. Llavors, què passa? Quan a algú no li parlem en català, el que estem fent és dir-li, en primer lloc, que el català no és per ell o per ella i, per tant, li assignem una identitat social que això porta imbricades qüestions de llengua, qüestions d'origen, etc. Jo crec que això, que el primer pas per l'accés a la llengua i a la cultura catalanes és això, diguéssim, adoptar actituds molt més inclusives en aquest aspecte. Tu dius que la política lingüística no només la fan des de les entitats o des del no, sinó que la fem tots. Exactament. Vull dir que no hem d'esperar que ens la facin, sinó que amb el nostre dia a dia podem fer política lingüística. Sí, enllaçant amb el que es deia a la primera taula, igual com en la nostra quotidianitat també fem polítiques feministes, quan prenem unes determinades decisions des de la teva parcel·la més o menys gran de poder, doncs amb la llengua passa exactament el mateix. El fet de vegades, sempre, evidentment, que ens entengui i que tu sàpigues que aquella persona t'entén en català, parlar-li o no, és una decisió que en el fons és política i és ideològica. Molt bé. I Esther, com creus que des de la calòrica garantiu aquest accés a la cultura, és cert que últimament esteu triomfant, o sigui, ho esteu patant màxim? Sí, aquí a Catalunya i arreu de l'Estat. I no sé si és degut a que feu sempre uns continguts
que interpel·len molt la ciutadania, amb uns continguts, amb una temàtica social, però sempre amb aquest... Sí, jo crec que nosaltres, clar, el nostre granet de sorra en aquest món és parlar de temes que ens preocupen directament a nosaltres i que interpel·len a una generació concreta, però que a la vegada també, doncs, no sé, qui no pateix la crisi dels millennials té un fill que és millennial, llavors se pot sentir interpel·lat. Nosaltres, és això, parlant de temes que ens preocupen, arribem a un grup de gent que potser no... un grup jove que no hi ha anat tant al teatre o que els hi costa més perquè hi ha com un canvi generacional que potser no es senten tan cridats amb certs temes. Llavors nosaltres ens adonem que sense fer cap fórmula ni res, sinó parlant de temes que ens preocupen a nosaltres, de cop tenim unes hordes de gent allà que ens segueix i que ens fa sentir molt increïble i que, a més, veus que es pregunten coses, que intenten pensar, que els debats que es formen quan moltes vegades fem això per instituts o que, a més, no fem funcions per instituts, que a vegades també, però que venen a les funcions de la nit i fem després els col·loquis, els debats que es formen fora, són ultra interessants. Aquests espais de la gent parlant i veus la quantitat de coses que tenen a dir aquests adolescents que nosaltres menys tenim i que realment són increïbles. Al final és donar aquesta oportunitat perquè parlin i generar aquests espais perquè realment espais segurs, perquè se sentin realment legitimats com per compartir les seves experiències. Molt bé, de tot això també anirem parlant després. I tu, Elvira, com ho veus, això des del MACBA, com garantiu l'accés a la cultura? Entenc que una institució com el MACBA la deu desplegar l'accessibilitat des del disseny de les instal·lacions als continguts de les exposicions. Sí, hi ha això és cert. Moltes gràcies de nou per la invitació, Natàlia. L'any passat no vaig poder estar aquí, o sigui que estic molt contenta de ser-hi. Hi ha una cosa molt important en el cas del museu, que ja tu comentaves, i això feia l'incapié de la qüestió de les oportunitats, no només de les problemàtiques. Jo crec que hi ha molts prejudicis al voltant de com es presenten les institucions i de vegades crec que el museu, i precisament el MACBA, i una de les coses que nosaltres hem fet al voltant de la noció del museu possible, un museu que intenta qüestionar-se a si mateix, que intenta veure quina és la seva història i com pot superar-la. I aquesta ha sigut una història, en el cas del MACBA, que de vegades ha deixat la gent fora. Parlàvem amb la Marta de fer com l'edifici, que sembla que tingui una cortina oberta, que és absolutament transparent, no et deixa, si estàs a l'atri del museu, no et deixa veure la plaça. Només hi ha dos raconets on pots fer-ho. Un que està sota de la rampa i un altre que està al principi de la rampa. Un búnquer, una mica? No és un búnquer, però hi ha una cosa molt interessant d'aquesta arquitectura i el vull comentar perquè després ja parlarem de projectes que sí que fem per accedir a això, però i no és només a l'edifici, és una actitud que ve derivada d'aquesta estructura arquitectònica, que tu estàs mirant al carrer i només quan puges la rampa és quan te n'adones d'on està la plaça i ho fas quan t'estàs allunyant de la plaça físicament, però també conceptualment, per entrar en aquest món, en aquest temps que t'ofereix el museu. Llavors hi ha una cosa que nosaltres estem pensant, és que, ho hem dit des del principi, que hem de fer que la plaça entri al museu, que la gent s'apropiï del museu. Tu preguntaves abans a qui interpel·la el museu, qui se sent interpel·lat, o les institucions o la cultura. Jo crec que hi ha una qüestió, com deies tu, de que ha d'haver-hi provocar aquesta interpel·lació. De quina manera podem ser molt més porosos i què podem oferir? A mi em deien, nosaltres ja som un espai públic perquè el que oferim com a exposicions i activitats són públiques. Llavors, si jo et convido al museu, et convido a una cosa que ja és teva, per començar. Llavors, què podem fer per fer el museu realment públic, radicalment públic, benvolgudament públic? M'agrada, radicalment públic. I aquesta visió és que la gent, aquesta cocreació de la que tu parlaves, aquesta corresponsabilitat, que ens doni l'oportunitat d'usar els espais del museu per a altres coses que la gent vulgui, no només el que nosaltres posem dintre de la nostra programació. Com què?
Doncs ara nosaltres hem obert aquest espai que es diu Jardí Ambulant, que realment és tant un espai que es convertirà en un jardí, que espero que no puc desvelar massa detalls, però ara estem treballant amb un grup d'activistes locals que estan vinculats al Cap Nord i gent de les residències del Cap Nord per treballar amb una estructura interna que hem donat per primera vegada un espai dintre del museu físic, un espai físic perquè es desenvolupen activitats socials. És un espai social, un espai de formulació del desig ciutadà i que ens diguin què volen del museu, com poden ser veus o com poder ser una plataforma per les veus que hi ha a la resta del barri. Però no és només un museu per al barri, és també un museu de ciutat. Com podem crear una conversa que va més enllà de les problemàtiques per fixar-se en les oportunitats. I de quina manera aquesta noció de museu possible, aquesta noció de jardí ambulant, és una que creix per donar no només a la gent, als veïns, a la gent de l'àmbit escolar, a les famílies, a la gent de l'àmbit activista, més activista del barri, a la gent del carrer. Nosaltres vam fer durant 3 anys amb la Teresa Lanceta i amb gent de l'equip d'educació que tenen un projecte increïble i que crec que no hem sabut sempre comunicar-los bé, que crec que aquest és un problema del museu. A vegades no es comunica, no transforma aquest relat en una qüestió més accessible, com comentaves tu. Llavors, una de les coses més maques també amb el tema dels oficis del Raval és que vam aprendre què es feia, no només al voltant de la ciutat, portats per uns nens de l'Institut Miquel Tarradell, que van treballar amb els seus professors, amb el Nicolás Maleve, amb l'equip d'educadors i educadors artistes del museu, i també amb la Teresa Lanceta, en un projecte de 3 anys per pensar com podien fer altres realitats al barri, com podien ells mateixos explicar-nos les històries. I jo deia, no feia tant, a una taula amb la Judit Carrera, que també és aquí, veïna i companya en les que, com deien abans, còmplice, en els que compensem de quina manera aquesta amistat i aquest respecte que tenim per les nostres carreres també es pot assolir en un projecte de ciutat, un projecte de barri, que era maquíssim el que havíem sentit d'aquests nens parlant-nos en diferents llengües, en català, de la seva pròpia realització d'on són, de com el barri significa per ells una cosa molt diferent i de quina manera allò que estan visquent és també transformador. Aquesta veu, jo dic, el MACBA li deu a aquests nens un museu que soni els que ells representen i el que ells ens van fer sentir. Aquesta potencialitat de la institució per fer possible una transformació social que faci que aquests nens no vegin aquest edifici com un aliè o com un estrany i que s'incorpori a la seva realitat diària. I obrirem el museu, obrirem la planta baixa del museu, penso que si podem obrirem com a mínim el 24, tota la part baixa del museu, diguéssim, la porta que dona a Montalegre, també l'obrirem. O sigui, intentar crear una porositat en un edifici que poder no la dota així d'entrada. Jo crec que és fonamental aquest obrir els espais o obrir els projectes als públics o als veïns, és a dir, a aquella gent més propera, que també això al final és contagiós, jo crec. Però que almenys que la gent que està a prop senti que allò és un espai que poden fer servir, no? És que és un espai que és seu. És que l'han de reclamar. Jo crec que hi ha una qüestió... El museu ha de servir per crear una plataforma ciutadana. Fa unes setmanes parlàvem i deia, mira, el MACBA es va fundar amb uns principis el 1995 que poder no són vàlids avui. I que poder en el 2023 necessitem altres coses, necessitem altres maneres d'apropar-nos, no només a la gent, sinó també donant-li veu als seus desitjos. Quin és el desig ciutadà al voltant del que passa al museu? No només a les exposicions i activitats, perquè això ja ho fem també amb ells si volem, però som els professionals els que estem treballant amb això. Però la resta del museu, els usos del museu, la capacitat de co-crear, de ser corresponsables plegats, és importantíssim. I tu, Marta, tens un projecte que jo en soc molt fan, que és el projecte, tu, la Fundació Carulla, però tu com a representant és teu. Entre nosaltres és teu. Que és el projecte Mutare, que també es relaciona molt amb el que ens explicava l'Elvira i que a mi m'agrada molt perquè realment fa que, o reivindica que la cultura realment es filtra en tots els aspectes de la nostra vida, que no és un compartiment estanc, i realment i promou aquestes sinergies, aquestes trobades entre agents del món de l'art i de la cultura, però també amb agents socials, de l'educació, del món científic,
d'altres sectors que potser a vegades no acaben d'estar comunicats, no tenen vasos comunicants i és absolutament necessari per aquesta mirada transformadora i per aquest obrir la cultura a tothom. Explica'ns una mica què és el projecte Mutare. Sí, de fet, Mutare neix d'entendre la cultura com un eix transversal en la vida de les persones. Si hem de posar la cultura al centre de la vida de les persones perquè realment ens permet imaginar, ens permet crear, ens permet pensar el món on volem viure al final, doncs l'havíem de relacionar amb altres sectors i sobretot amb l'educació, amb el medi ambient, amb l'emergència emocional, amb el sector sanitari. Però alhora també posar en contacte la cultura amb els diferents reptes socials. I a partir d'aquí el que hem fet és engegar una iniciativa a diferents municipis de Catalunya per respondre precisament a aquests reptes que estem parlant avui, que és com fer la cultura, com vetllar per l'accés a la cultura, per la participació, també pels usos dels espais culturals, generant unes dinàmiques de cocreació amb els diferents agents del territori. És a dir, si no hi ha accés, per què no convidem a les persones que no venen? Per què no els hi preguntem directament? Per què no ens posem al mateix nivell? Per què no fem que la regidora d'aquest ajuntament parli amb la senyora que no està venint i que no respon a la nostra programació cultural? I un dels temes que surt molt és el tema dels joves. I una de les respostes que estan donant els joves és dir és que potser el que heu de gestionar és el nostre no interès. Totalment. És que potser el que esteu fent no ens parla a nosaltres, i si voleu que ens parli a nosaltres, feu-ho des de nosaltres. Tu dius, els espais culturals són espais de tots. Sí, però perquè siguin espais de tots, què hem de fer? I jo crec que al final hi ha com moltes portes fins a arribar a accedir, i el que hem de treballar molt és en aquestes portes prèvies, que és el que fa Mutare, que és dir, ei, què necessitem, què volem, què en podem fer d'aquest espai, o per què no accedim, per què no ens interpel·la, i posar-nos tots a la mateixa taula en espai d'igualtat, que és el que ens permet parlar d'una altra manera i no des d'aquest paternalisme cultural que a vegades existeix, com dir, jo faig això perquè tu no vens. No, fem coses junts i potser em sentiré part d'això. Perquè els joves consumeixen moltíssima cultura. Exacte, i en creen. Clar, totalment. Llavors és veure, escoltar-los i posar-los, com dius tu, també al centre, que ens puguin explicar realment què és el que volen, què és el que desitgen, que em sembla molt important també. Veig a la Marina i a l'Esther apuntant coses, si voleu compartir alguna reflexió. Sí, jo estava pensant exactament en la mateixa línia que parlava la Marta. Jo crec que també ens hem de fer una pregunta prèvia, potser, a tot això, que és, quan parlem de cultura en aquesta taula, què entenem per cultura? És només la cultura, diguem-ne, legitimada pel poder o és la cultura que ens pot agradar a les classes mitjanes? És a dir, com tu comentaves, es fa molta cultura des de molts sectors, llavors potser també el que cal és legitimar altres formes d'expressió cultural que moltes vegades potser fins ara, com a mínim, no han entrat als museus o no han arribat als escenaris teatrals o no s'han reflectit prou bé en la literatura o si s'hi han reflectit ha estat sempre potser com des de la condescendència o des de dir que anem a veure què fan determinats sectors socials dels quals jo no formo part i llavors, evidentment, quan ho reflecteixes és a partir d'un filtre. Jo crec que és superinteressant el que deia l'Elvira, d'això d'obrir els espais. El que passa és que llavors hi ha un segon repte, que jo crec que encara és molt més difícil, que és això, com aconseguir que una diversitat de sectors socials se sentin cridats a aquests espais. I jo en aquest cas ara, tornant a escombrar cap a casa, cap al meu tema, que és el tema lingüístic, és el que deia abans, de vegades tenim el repte de com aconseguim que persones que no tenen accés a xarxes de socialització en català hi entrin. Però és que, clar, el primer pas és que s'hi sentin cridats. Aquestes persones se sentin cridades en aquests espais. I això no és fàcil, o sigui, és, diguem-ne, fàcil identificar el problema i plantejar-lo com ara jo estic fent, però m'encantaria donar-vos una solució, però no la tinc. Si algú la té, això mateix digui, sisplau. Si algú la té, que m'ho faci saber, perquè això crec que és una cosa que ens ha d'interessar molt a tots i a totes com a societat. I és una pregunta que jo crec que és urgent que ens fem, precisament. Com interpel·lem a diferents sectors de la població, legitimant també les seves pràctiques culturals. A vegades el que passa amb les pràctiques culturals és que fins que
el poder no les legitima. Jo amb això sempre poso l'exemple del flamenc, per exemple, que durant bona part del segle XX el flamenc era considerat una cosa de classes baixes, no tenia un prestigi. Què va passar? Quan va començar a agradar a les classes altes i a les classes mitjanes, llavors es van començar a organitzar festivals de flamenc i van començar a entrar en la cultura oficial. Llavors, jo crec que potser abans hem de respondre a aquesta pregunta prèvia. Què entenem per cultura, com legitimem diferents formes d'expressió cultural i com fem que aquest diàleg sigui molt més multilateral, que no vingui tant de dalt a baix. No sé, Esther, si teniu algun tipus de coneixement de quin tipus de públic teniu a les vostres obres? Sabeu si hi ha algun sector que sigui més reticent o que directament no vingui, o col·lectius? No sé si teniu aquestes dades vosaltres. Teníem com un pensament de tipus de públic que teníem, però de cop anant a teatres com el Borràs o el Poliorama ha canviat radicalment perquè de cop s'ha obert molt més el ventall i la veritat és que sí que sempre sentíem com un públic jove eren els que venien en massa i ara és veritat que la gent gran també o la gent que va a un teatre més comercial de cop s'ha trobat amb aquesta proposta en aquest teatre comercial i que no ha nascut allà en absolut i llavors ha encaixat molt bé també i agrada, però realment nosaltres sentim que el públic jove és jove ja no. No, és que darrerament estem una mica obsessionats amb aquest tema de ja no som joves, ja no, o sigui, tenim el concepte de senyor Barnes con Pipo, saps, de Los Simpson, i de cop ens veiem que moltes vegades estem parlant de temes que són interessants per a la nostra generació, però ja no som els joves. Igualment interessen, perquè el capitalisme és un tema que travessa a tothom, i ho vegi o no, el populisme, les polítiques, vaja. Però sí que nosaltres ara estem com molt obsessionats amb... Aquests temes ens preocupen a nosaltres, però la gent jove, quins temes els preocupen? Nosaltres no volem fer obres per la gent... O sigui, parlant de temes dient el que deies tu, no? Aquest tema és el que us interessa. Quin tema us interessa a vosaltres? Que també passa molt que hi ha molta deixadesa, que hi ha molta gent que ha llançat la tovallola, que costa molt trobar ara mateix un món, ho parlàvem abans, d'imaginar llocs millors, ens han posat tant... aquesta cosa, exacte, que quan intentes imaginar un món d'aquí 50 anys veus una cosa apocalíptica, veus una cosa horrible, perquè d'aquesta manera veus el moment en què estic i dic, ostres, em quedo aquí, millor, però és que realment estem fatal. Vull dir, hem de poder imaginar llocs millors i jo crec que això és una eina molt important per la gent jove, poder parlar, poder imaginar, poder construir. I l'eina del teatre, en general l'art, és molt important i l'hem de fer servir molt. I ara estem una mica amb allò posada la mirada allà, de sacsejar aquesta gent i vinga, som-hi, anem a fer alguna cosa, anem a construir, a veure què podem... També és interessant el que dius, que vosaltres, una companyia que fa molts anys us hi dediqueu i que vau començar sortint de l'Institut del Teatre, una colla d'amics, amb teatres petits, més alternatius, i ara dius, no, ostres, anem al Poliorama i de cop ve un altre tipus de gent. És a dir, que a vegades ens pensem que un tipus de continguts ens entestem en dirigir-los només a un cert públic i de cop és com, no, si els obres de tothom, la gent té interès, i això passa amb els joves i amb altres col·lectius. Sí, ens ha passat una mica que nosaltres no tenim una fórmula d'èxit, que pot sonar pedant, ara dir això, però la fórmula que fem servir és parlar de les coses que volem parlar. Llavors, ens hem adonat que al final els temes són universals i és com una mica el secret, o sigui, parlar del que nosaltres volem parlar, dels problemes que nosaltres tenim. I és això que deia abans, que te n'adones que t'interpel·la a tu, però t'interpel·la també la teva mare, interpel·la a la teva àvia, perquè suposo que tots aquests temes els angoixen. Estic als finals dels meus dies, però tu te queda tota una vida. O sigui, jo no vull ser mare perquè em fot por el món que deixarem.
que també això parla molt de les distopies que tinc jo mentals, però perquè també aquestes persones són les que han de canviar el món, són les que necessitem criar per fer un lloc millor. Però realment... I realment jo crec que la cultura és fonamental per generar aquests espais on imaginar plegats i on imaginar en positiu, no? De fet, abans dèiem a l'inici, la cultura és un dret, no? La cultura és un dret, però resulta que hi ha 11 comarques, a Catalunya que no tenen teatre, per exemple. És que això és... Hi ha 11 comarques que no tenen un equipament escènic amb una programació estable i, per tant, hi ha una sèrie d'habitants que no tenen accés aquí. I en aquest sentit, des de la Fundació tenim un projecte preciós que es diu NILAC, que és una carpa mòbil, diguem-li, que l'aneu plantant en aquelles poblacions per fer accessible aquests espais on imaginar i on imaginar en positiu. Explica'ns una mica aquest projecte NILAC. Clar, primer de tot, que fort que una de 4 comarques no tingui accés a equipaments culturals que programin. Això és com de dir, si la cultura és un dret, això no pot passar. I per tant hem de buscar fórmules creatives que ens permetin acostar el fet cultural o espais on poder participar culturalment. I NILAC és això, és aquesta carpa de circ que aterra al territori, en poblacions on no n'hi ha, i l'interessant per mi és que ho fa de manera com tranquil·la, orgànica, pausada, és a dir, abans d'arribar a la carpa ja estan generant un treball amb escoles, instituts, amb els diferents agents, amb la cultura del territori, i per tant ja s'està creant aquest espai de participació. Després, la carpa en si ja genera en l'espai què ha passat, i hem d'anar. Ells mateixos diuen, és com que passa un tren, que no passa mai, que quan passa ja has d'anar. I per tant, no hi ha problema d'accés perquè ningú es planteja no anar a veure què està passant allà i a participar. Després generen aquests processos de treball amb escoles i instituts, que a Vilalba dels Arcs ens deien a les escoles és que no hi anem mai. És a dir, per nosaltres anar a Barcelona té un cost molt elevat. Ara en parlarem d'això. Clar, és a dir, i un temps. I de vegades entre anar i tornar no ho podem fer. Per tant, que interessant buscar aquesta fórmula que aquí també estiguin passant coses. I finalment després les creacions comunitàries, en les quals qualsevol persona del poble es pot sentir protagonista i la carpa és el seu espai. És a dir, és un espai de tots i és un espai com amable. Per tant, jo crec que és interessant buscar fórmules innovadores, no invasives, molt orgàniques i destinen temps, perquè la carpa no va 2 dies, s'instal·la 15 dies, 3 setmanes i per tant permet que es generin aquests processos de participació. Si alguna de vosaltres té algun altre projecte que estigui en consonància amb el que anem parlant, aixequeu la mà, no sigueu tímides, que us volem escoltar totes, ja us hem dit a l'inici. I ara tu, Marta, parlaves d'aquest projecte que al final el que busca és descentralitzar també la cultura, que és que jo us plantejo, si realment tenim una tendència barcelonacentrista en la cultura, com quadra això amb voler una cultura oberta a tothom? Bueno, li queda, suposo que primer hi ha una acció individual que s'ha d'aprendre, des dels, i vosaltres ho dèieu, individual en el sentit d'institucions que creïn aquestes xarxes, i n'hi ha, de fet hi ha la Generalitat i altres territoris, diputacions que tenen aquestes xarxes de treball, però també és aquesta consciència que no només tot passa a Barcelona i també desplaçar allò que passa a Barcelona a altres llocs. De fet, pensava ara una mica quan anaves dient l'esforç que ha fet la Manifesta i l'ICUB aquí amb la Manifesta, la Fundació de Manifesta, fent una àrea metropolitana, o el que fan els amics de la IUL, buscant també aquesta cohesió de portar actors de tot arreu. Però pensava una mica, si no fa res, Júlia, de comentar una cosa que havíeu comentat abans vosaltres, primer dels joves, que crec que és tan important, que és pensar també en espais de poder, pensava també en la taula inicial, de quina manera estem donant espais de poder i de governança als joves. Nosaltres volem obrir un Consell de Joves, de fet, perquè a la institució tinguin una veritable veu. I després pensava també en una cosa que em preocupa, que és aquesta sensació que hem de fer una cultura, diguéssim, preparada per gent diversa, quan en realitat la cultura ja és en si diversa, contestant a la proposta que deies tu, i pensava, ostres, potser tu has fet uns estudis que ens ajudarien a determinar quina és la diversitat d'allò que es diu català
Perquè em sembla que aquesta diversitat és la que fa possible, o dintre d'una certa norma, la pluralitat dintre de la norma és la que fa possible també que tinguéssim una plataforma en la que altres coses passen, no només allò que s'ha dit que s'ha legitimat. Perquè crec que la legitimació que es va fer al voltant del flamenco avui n'hauria de ser la mateixa, en el sentit de estem en una plataforma, en un món molt més obert, en el que estan passant moltes coses i en el que coses que passen en una sintonia o una altra i que a més no hem de produir una cultura específica per a un grup, sinó que ha de ser una cultura que sigui per tothom. Llavors crec que contestar una mica a la pregunta que ens deixaves a sobre la taula, de quina cultura estem parlant. Jo crec que hem de parlar d'aquesta cultura. Mira, me'n recordo una anècdota molt tonta, ara semblarà que estigui fent una mica d'ego, però quan jo tenia, 24 anys, vaig fer un càsting per un projecte, no sé si en recordeu, era com una mena de Metròpolis, de la 2, però que es feia en català. I jo havia estat a Catalunya Ràdio i a TV3 i va ser una experiència que això ho explicaré un altre dia. Però... El següent capítol. Sí. L'any que ve m'has de convidar un altre cop. Clar, què va passar? Que jo parlava català i vam fer aquesta prova, crec que ens van quedar finalistes 2 o 3 persones i em van dir al final, mira, ens vas encantar, però de passar d'un català estàndard a un català, el català estàndard, Catalunya, Ràdio i TV3, a tu era com un salt massa llarg. I en aquell moment va ser la primera vegada que una periodista, sembla que era de Lleida o de Tarragona, amb un accent que no era l'accent tradicional català, de la televisió, perquè això és un estàndard diferent, va anar a la ràdio i pensava, mira, va anar a presentar aquest programa. I pensava, quina il·lusió, que de fet aquest pas tan gran que s'havia de fer per incorporar una persona va facilitar que s'obrís un univers perquè totes les formes de parlar català tinguessin un lloc. Llavors aquí crec que a la cultura hi ha un exercici que s'ha de fer que és igual. No és només, i no ho dic per el que tu has dit, sinó perquè és realitat. Nosaltres, jo m'he passat tota la vida intentant fer que artistes negres, artistes dones, artistes afrodescendents, tinguessin un lloc, no només els artistes, sinó les històries i les comunitats on es generaven certes històries i certes estètiques tinguessin llocs als museus. No només al MACBA, sinó a museus de tot arreu, a Madrid, a Londres, als Estats Units. I això et fa pensar també en quin tipus d'història, quin tipus de relat vols portar als museus i de quina manera aquestes narratives són també transformadores. Què els hi demanem? Perquè a vegades els hi demanem massa. Has de ser transformador per entrar a la Tate. No li demanes això a un artista europeu, per exemple, per entrar a la col·lecció nacional britànica. Llavors, crec que hi ha una part que a mi em sembla molt interessant i per això ho volia comentar, que els continguts han de ser oberts a tothom. Poder si hi ha més coses... És difícil fer això. Bueno, però s'ha de fer. Hi ha coses molt més difícils que la humanitat ha superat. Per mi no hi ha cap... No, és que és veritat. Jo estic aquí, mireu la sala. No sé si algú es declara no negre, que no cal que ho feu, però mireu-me. Si jo estic aquí és que s'han superat molts reptes. No hi ha cap cosa que ens imaginem. Ara tu deies els imaginaris, no hi ha cap cosa. I si el món s'acaba, que pot ser, perquè ningú ens ha dit que durarà ell, trobaré la manera. Jo em nego, sempre dic, jo treballo pel MACBA que serà, perquè no és el meu MACBA, és el MACBA que arriba ara. No soc ni continuista ni avantguardista destrossadora. Soc una persona que pensa que el museu s'hauria de reformular i aquesta formulació m'afectarà a mi, però entenc que hi ha una feina generacional que m'ha donat la possibilitat de ser aquí. Tant en aquest sentit pel museu com per la meva presència aquí, perquè tots estem aquí, perquè totes estem aquí. Llavors hi ha una part que dic, és que no hi ha cap cosa, hi ha una cosa molt... Jo estic enamorada de Barcelona, ho declaro, miro aquí jo, estic enamorada de Barcelona. I vaig estar uns dies, i m'he passat 18 anys somiant en tornar a Barcelona, i tinc la feina que més m'agrada del món. No és fàcil, però m'agrada molt. Hauran de fer moltes coses per fer-me fora d'aquesta feina. Des d'aquí ho dic. Però... Ens n'alegrem. Sí, però hi ha una cosa molt important, i és que
m'he trobat una ciutat una mica més pessimista del que era. I és veritat que el món és que deia duríssim, que hi ha una precarietat severa, que les condicions materials d'artistes, de treballadors de la cultura en si mateix és difícil, però estem aquí i nosaltres ho canviarem, això. I jo crec que hi ha una qüestió que ens hem de creure. No perquè som dones, sinó perquè som seres humans, que estem aquí, estem al mig de la muntanya, estem connectats amb una força brutal. I estem aquí 4 dies. Els 4 dies ha mort. Molt bé. Totalment d'acord amb tu. Si no, no sé què fem. Sí, no, o ens hi posem així o millor no ens hi posem. També us dic que si us penseu que aquí esteu molt malament, gireu una miqueta el cap i mireu cap a les Illes Balears. No cal anar molt més lluny. I realment, ja sé que no és el tema, però vull dir, la cultura allà està fatal, està fatalíssim. No es tracta de ser... de dir aquí estem millor i ens quedem aquí i ja està. No, però és que allà estan fatal. És terrible, realment. No ens hem de conformar aquí, però hem d'anar sempre sumant i sumant. Mira, si posem-nos positives, no millor. Clar, posem-nos positives sempre. I amb el que deies, no, Elvira, que realment tenir-te aquí vol dir moltes coses i a mi em fa pensar que moltes vegades en l'entorn teatral diem no hi ha gent negra a les platees, que estrany. No hi ha gent de classes potser més baixes o més humils, que estrany. Home, mira què està passant a l'escenari. I què passa? Que quan poses una dona negra a l'escenari, dirigida per una dona negra, com va ser Tito ara fa poc, doncs la platea està plena de gent, de dones i de persones negres. Vull dir que també és això, no és? Jo crec que és molt important que la cultura pugui ser un reflex. Clar, perquè si no t'expulsa allò que estàs veient, no? Sí, això jo crec que és clau, però hi ha també una altra cosa que té més a veure això amb les condicions materials de vida de cadascú, que a vegades l'accés a la cultura és una qüestió, en part, de diners, en part de transport, que deia abans, però és sobretot una qüestió de temps. És a dir, si la majoria de funcions teatrals es fan a les 8 o les 9 del vespre i resulta que jo no hi puc anar perquè estic 6 dies a la setmana cuidant una persona gran tot el dia, o si resulta que treballo en un supermercat que tanca a les 12 de la nit, vull dir que aquest tipus de qüestions més relacionades amb les condicions materials de vida de cadascú també dificulten l'exercici d'aquest dret. Però potser per això la cultura ens l'hem de poder trobar més, hem de poder ensopegar amb la cultura. Jo crec que les arts de carrer, el poder-te trobar molta més manifestació artística al carrer, és a dir, hem de sortir de les parets, posar-nos al carrer i donar la possibilitat que qualsevol persona en qualsevol moment ensopegui amb això. Perquè portem unes vides que no ens permeten, moltes vegades, participar de la cultura. I jo crec que hem de recuperar el carrer o considerar-lo més com un espai de creació, de parlar de les coses que ens interpel·len, que ens preocupen. També és un espai segur perquè és l'espai de totes i de tots. I jo crec que això ho fem poc, que a vegades les arts de carrer eren com molt relegades a uns festivals, a les festes majors, però escolta, obrim les portes i sortim. I qualsevol persona anant a la feina o passejant o sortint de l'escola ensopegarà amb cultura. Sí, però jo crec que realment aquesta part de la vessant més material potser se'n parla poc, perquè quan parlem de cultura sembla que no parlem mai de diners i és absolutament fonamental, ja sigui per la creació com per l'accés a la cultura. No sé com superem aquesta barrera, aquesta dificultat d'accés que poden tenir moltes persones perquè no tenen els diners, perquè no tenen el temps, perquè estan dedicats al que sigui, el que sigui, però segurament serà a treballar molt i a descansar molt poc. Quines opcions tenim per esbotzar aquesta barrera, més de classe o de capacitat econòmica? Clar, és que hi ha una qüestió estructural que abans l'Esther feia referència, vull dir, les dinàmiques capitalistes en què vivim actualment. Llavors, jo crec que la solució és imaginar alternatives al model de vida que tenim en l'actualitat. I com s'havien dit abans, hi ha una qüestió de cures. Diners significa temps, tens una oferta increïble, però passa en una franja horària que no està oberta a tothom. Canviar els horaris, agafar...
O sigui, molta més gratuïtat, hi ha suport als artistes, fem més coses que dona la possibilitat de... Són polítiques, no? Això al final... Són polítiques culturals que ja es fan molt, però que encara queda molt camí, no? Jo crec que s'ha d'imaginar també amb la gent que ho veurà, que ho viurà, que ho experimentarà, no? O sigui, què és el que volem, com ho volem, no? I és un treball, és una feina... Mira, ahir estava a l'IAC, jo conto tot anècdotes, però ahir estava a l'IAC amb una gent que estava fent un projecte maquíssim, no? Que el van titular, era gent estrangera que ve 6 mesos a Barcelona, i van fer un projecte de map, un mapeat de la ciutat, i van anomenar Barcelona la ciutat de Marvelous Disorder, del desordre meravellós. I ja crec que hi ha una part que estan parlant que tenen raó, de dir, trencar amb els prejudicis de quina part de la ciutat contribueix més a la creativitat o a l'ésser cultural. Trencar amb els prejudicis de qui ha d'anar i formalitzar la ciutat perquè tu tinguis accés a la cultura tota l'estona. Que no és només al carrer, és també als espais, com deies tu, més comercials, que s'obrin a projectes més engrescadors, més arriscats, més d'arti, que dirien els anglesos, i fer d'això una... O sigui, acabar amb tenir una inventiva al voltant del que significa accedir a la cultura, que no és només com arribar als glaons on la cultura ja es presenta. Aquest és el model tradicional. Trenquem amb aquest model tradicional, mirem altres aspectes. Hi ha molta cultura, a més, que s'ofereix en biblioteques. O sigui, hi ha moltes possibilitats de fer-ho. Molts artistes que estaran desitjant participar en projectes en què la cultura s'ofereix d'una manera diferent si les condicions materials per a ells són dignes. Jo crec que hi ha molt a fer i nosaltres tenim la capacitat de fer-ho. Jo crec que també és important, com a persona convidada aquí, que vinc a defensar també una mica el paper de la gent que té companyies, de la gent que està treballant, que hem de garantir l'accés a la cultura, però també hem de garantir que aquesta gent pugui viure, perquè és que jo em sento una persona ultraprivilegiada, que és veritat que ningú ens ha regalat res perquè hem treballat molt, però quanta gent ha treballat molt i s'ha quedat enllà? Perquè no han pogut sobreviure, perquè no han tingut o una família que els apoyava o una parella que podia assumir aquell mes aquella part del lloguer i no han pogut seguir subsistint perquè la companyia ha mort. Jo crec que els teatres públics tenen una responsabilitat enorme d'acompanyar i són els que han d'assumir aquests riscos, que s'entén que una sala privada no ho farà perquè és una sala privada, però un teatre públic ha d'assumir aquest risc. És que és d'obligació, ha de mantenir el teixit teatral, ha de mantenir ha de seguir alimentant perquè la creació no pari. I crec que ara mateix estem una mica en un punt conservador, perquè emplenar les sales estem passant per un moment molt crític després del Covid. Això és una realitat. Les sales han estat buides. Fa uns mesos enrere estaven buides. I ho entenc, un teatre privat no ho farà, però un públic és el que has de fer. I ara mateix has de donar la cara per tota aquesta gent. No, el dret a la cultura té tant a veure amb la creació cultural com amb l'accés a la cultura. Vull dir, al final és una cosa que s'autoalimenta i és veritat que la precarietat és un dels grans problemes, ho sabem. Farem una altra taula un altre dia sobre això. Ens queden pocs minuts. M'agradaria preguntar-vos quins són els principals impediments que us trobeu o dificultats a l'hora de vetllar per garantir aquesta accessibilitat, obrir la cultura a tothom. Ho dic perquè potser també hi ha gent que s'hi sent identificada i potser podeu ajudar, o simplement plantejar, mira, aquí realment ens ho posen molt difícil, o això ho hem superat, ens va costar molt fa uns anys i ara hem superat aquesta barrera. Quins impediments són els principals que us trobeu a l'hora de vetllar per això? Mira, jo crec que un és la burocràcia. Gran tema també. No, és molt important això. Costa molt, o sigui, coses senzilles costa molt de fer-les. Llavors, en aquests espais que creem de participació, de generació de proposta, de cocreació, surten iniciatives bones i que aparentment són senzilles de fer i que són molt complicades de fer.
no? Aquesta una. I l'altra, una altra cosa que surt sempre és que no hi ha pressupost. És que no es pot fer perquè, ostres, i és com dir, bueno, nosaltres sempre intentem dir, imaginem més enllà que surtin les propostes i hem de buscar com fer-ho. I un altre impediment, que és l'últim, però és que venim d'estructures molt preconcebudes de fer les coses d'una manera que sempre s'han fet d'una manera i tot i que tenim clar que les hem de fer d'una altra, sovint tendim a escollir el mateix camí que no va on volem que vagi. Per tant, també hi ha una feina de trencar esquemes en les persones que estem fent que passin coses i imaginar-les diferents, perquè és que ho hem de fer diferent i més sostenible, també, que sigui més optimista. Tu, Marina, com ho veus, no? Jo, tant en qüestions lingüístiques com en qüestions culturals, crec que en el fons tot és una qüestió de segregació social, una segregació social que és segregació urbanística, escolar, laboral, etc. Llavors jo crec que és molt important en aquest cas, el que també abans deia l'Elvira, el treball amb comunitats, és a dir, no intentar atraure individus, sinó treballar conjuntament, per exemple, en el cas lingüístic, com aconsegueixes que gent que habitualment no té accés a xarxes de socialització catalanoparlants en tingui? Doncs creant espais en què convisquin d'igual a igual, o sigui, espais no jerarquitzats, en què convisquin gent que habitualment parla català amb gent que encara no, o que l'està aprenent, o que el vol parlar i no té ningú al voltant amb qui parlar-lo. I jo crec que això lliga molt bé també amb accés a diferents tipus de manifestacions culturals. Per tant, jo crec que és això, és el treball amb comunitats, perquè no et passi que dius, bueno, doncs avui potser sí que aniré a tal lloc, o a tal museu, a tal obra de teatre, però si tu vas allà i veus que realment no hi ha ningú com tu, amb qui et puguis identificar, doncs, home, potser a vegades és que no... O sigui, el context t'expulsa en certa manera, o et fa que et sentis una mica una rara avis allà. Per això que jo crec que és tan important aquest treball comunitari i aquest fet de generar aquests espais de convivència i que sobretot siguin espais segurs, com dèiem abans. Espais segurs i espais, també en aquest sentit, no jerarquitzats, que tu puguis establir aquests vincles, aquestes relacions d'igual a igual. Nosaltres, pressupost, bàsicament, no? Vull dir, sí que hi ha moltes coses que es fan per garantir que la gent vingui, sobretot jo parlo de públic jove, que és el que obsessiona ara, i sí que és veritat que nosaltres, allà on no arriben les institucions intentem arribar nosaltres fent un preu molt més reduït, el que no guanyes aquí ho guanyes per allà, el que guanyes a la nit ho inverteixes en que puguin venir uns alumnes a un preu més reduït i molaria no fer-se càrrec tu com a companyia d'això, no? Vull dir que nosaltres ho fem perquè creiem en aquesta creació de públic, perquè volem que vinguin, però molaria no haver-ho de fer i que hi hagués més injecció de diners per poder mantenir tant aquest públic com aquestes companyies. Tu, Elvira? Jo crec que, ho comentava abans una mica i també ho ha dit la Marta, que jo crec que són els prejudicis, el pensar en la inèrcia, el pensar, per exemple, que un museu, una institució no és teva, el trencar... Sí, crec que el més important és el prejudici, el que podem pensar, per exemple, des d'una estructura o que algú que mira, que no se sent interpel·lat per el missatge que tu portes dintre la institució o aquest relat, no pensi que el museu és seu, que és una cosa que es pot apropiar. Aquest sentit de l'apropiació és una cosa que hem de fomentar i sobretot el pensar què és possible. El major impediment el tenim nosaltres. Si tu no penses que això es pot fer, no es farà. Llavors, jo és que m'he mogut així perquè he viscut moltes vegades. Ara jo estic aquí, estic fantàstica, però he hagut d'entrar a molts espais en els que no et senties a casa teva. L'única manera de superar això, a part que et trobis a gent que et sentis reflexada, però que també aquesta és una contracrítica, una contraproblemàtica si això és l'única cosa que fas. Jo crec que al final aquest és un pas intermig perquè al final quan jo entri en un lloc em senti que m'apertany hi hagi qui hi hagi a la sala. Llavors crec que
sortir d'aquest prejudici del pensar o de limitar-se a pensar d'una manera, de pensar que els altres no sé què, el que deies tu, que perquè és una persona a la neteja o perquè soc negra no em parlaràs català o perquè soc negra em parlaràs una altra llengua, el que sigui, no? O sigui, el prejudici, aquesta cosa immobilista, la inèrcia, jo crec que aquest és el gran impediment. Els museus són espais d'imaginari, de per si, o sigui, hem de fer l'impossible dintre del marc de lo possible. I de vegades és molt més pragmàtic i més senzill, no? I de vegades és un món més utòpic el que podem assolir, no? Llavors jo crec que en aquesta negociació que ens porta entre allò que somiem i allò pragmàtic és el que podem fer, el marc de possibilitat que ens obre les institucions culturals, també crec que és el món en el que hem de viure, però les possibilitats són moltes. I a partir d'aquí, després hi haurà, com deia jo en algun moment, el temps de les estisores ja arribarà. Comença a imaginar-lo, comença a imaginar en gran, però tenint en compte, manejant expectatives i sabent que hi ha un límit per tot això, però no per la imaginació. No hi ha un límit per la imaginació, no. Afortunadament, això sí que no. Bueno, ens ho poden anar robant amb missatges molt desesperançadors, però intentarem aquí fer una cultura també optimista i això, que ens aculli tots, i jo crec que això és potser la millor manera de pensar plegats, no? No sé si algú realment... Va, vinga, animeu-vos. Ningú vol compartir alguna experiència? Mira, va, molt valenta, moltes gràcies. Home, sí, això s'ha de reconèixer. Si dius qui ets, perquè t'ubiquem... Sí, hola, bon dia. Soc Maria Carme Jiménez, directora de l'Institut Ramon Muntaner, que és una fundació que dona suport a centres d'estudis locals i ateneus. Jo el que volia posar en valor és tota aquesta xarxa territorialitzada que tenim de centres culturals, com són els centres d'estudis i els ateneus, que són entitats que, per una banda, permeten aquesta socialització tant en el que és l'exercici dels drets culturals, perquè pots generar cultura, però també pots gaudir de la cultura, i, per altra banda, tot l'aspecte de la socialització en català, perquè són espais on el català és l'eina principal, i, per tant, crec que s'han de posar en valor aquestes xarxes que ja tenim al territori, que poden col·laborar, que poden crear sinergies i que, per tant, penso que és un bon potencial que hem d'aprofitar i treballar i intentar buscar sinergies. I tant, moltes gràcies. Jo crec que és important la visibilitat, vull dir que està molt bé que ara ens ho recordis, perquè a vegades ni sabem dels recursos dels que disposem. Jo crec que està molt bé que en espais com aquests, i tant de bo tinguéssim més altaveus, per poder comunicar tot això a la ciutadania, sobretot. Va, qui més s'anima? Per aquí? Allà. Se sent ara? Sí. És que cada micro funciona a la seva manera. Jo soc la Rosa Maria Provencio i soc puntaire. Formo part de l'ens de l'associacionisme cultural català, que agrupa, és una confederació de tercer nivell, que agrupa federacions, en aquest moment som 30, i allà tenim molt teatre, tenim sardanes, tenim moltes activitats. Hi ha les bandes de música, hi ha també tots els esbars, hi ha tanta gent que ara han entrat les passions, tenim la Federació de Sopes Tradicionals, vull dir que ja veieu que hi ha una gran varietat. Bé, això què implica? Doncs que nosaltres som cultura popular, i la cultura popular tenim tots els problemes que podeu tenir els professionals, però a més tenim el problema que jo me lo guiso i jo me lo como, perquè clar, fas una obra de teatre i evidentment que tens... Quins horaris tens per assajar? Doncs no pots anar a les 7 de la tarda perquè la gent encara potser està estudiant o estan treballant. Ho fem a la nit. Si hi ha sardanistes, grups infantils, ho fan el dissabte al dematí, perquè és l'horari que els nens estan lliures. S'ha de muntar una obra de teatre, el vestuari el treus de casa de l'àvia, o de casa de l'àvia, de la casa de la mare, d'un calaix de sastre que trobes per allà. Vull dir que l'economia, amb 4 rals, som capaços de muntar moltes obres. Moltes obres... Em centraré en teatre perquè aquí hi ha gent del món del teatre. El món del teatre, generalment,
els grups de teatre, i us ho dic perquè com a presidenta de l'ENS em toca anar a moltes activitats de totes aquestes federacions. Diumenge aniré a veure a Castellbell i al Vilar una obra de teatre que faran allà. No hi ha teatres, no hi ha teatres oficials, però teatres... Rar és el poble que no té una sala on es reuneixen 4 xalabrats, si voleu, però que fan una obra de teatre. I aquests 4 xalabrats acostumen a parlar sempre en català. I a més, de vegades s'escriuen les seves obres. Ho dic perquè no penseu, aquí teniu, parleu de museus i aquí he vist alguns museus que tenen les directores per aquí, alguns me'ls conec perquè també hi vaig a museus, no penseu, però les activitats que es fan al Museu de Puntes d'Arenys o al Museu de Terrassa són fantàstiques i allà, a més, estimulen a anar-hi, a participar i amb curiositats. Jo també hi vaig. Vull dir que la inquietud és una cosa que l'hem de crear, és un cuc que s'ha de crear. He vist obres escrites per gent jove, representades per gent jove, que són de 10, i que ho fan amb hores extres i vet a saber que bé que s'ho passen escrivint allò i després representant-ho. Nosaltres també ens ho passem molt bé veient-los gaudir de tota aquella interpretació, aquell art. Això és la cultura. I la cultura de base, de quilòmetre zero, que és la que és el pont per arribar després, per incorporar tots aquests nouvinguts, totes aquestes persones que no parlen la nostra llengua, però que, en canvi, en equip se sociabilitzen i poden parlar-la. Vull dir que les cançons, els cors, mare de Déu, el treball que han fet els cors de claver des del segle XIX, doncs penseu això, que vosaltres esteu en un nivell, el Museu de la Vida Rural, un altre que també conec bé, quina activitat tan bonica de recuperar feines del camp, que ara ja s'han perdut perquè hi ha els tractors i es treballa d'una altra manera. Però penseu en això, que vosaltres esteu en un nivell que ja heu passat al nivell 0. Ja esteu al nivell 1, al nivell 2, o potser al nivell 3. Però que a nivell 0 s'està treballant molt. I això és una cosa que no la podeu perdre de vista, perquè som la base vostra, aquella que està al carrer, a peu pla, i que fa la feina. Jo diria que ningú d'aquesta taula perd de vista la cultura de base perquè és absolutament fonamental i moltes gràcies per recordar-nos-ho i per tota aquesta explicació dels projectes on participes, perquè realment és que sense la cultura de base sí que no seria accessible la cultura per res, no? Judit? Després d'aquesta intervenció tan fantàstica, que a més també valoro molt la feina que es fa des del nivell 0, com deies tu, que això situar-ho per nivells no crec que sigui perquè feu una feina de nivell 3 o 4. Jo volia compartir també una experiència que fem a l'Acadèmia... Perdó, soc la Judit Colell, no m'he presentat primer, soc la Judit Colell, soc la presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català i volia compartir una de les activitats que fem des de l'Acadèmia per fer arribar el cinema català i el cinema en català també, sobretot, a tot el territori. És una activitat que ja la portem fent des de fa bastants anys però que està creixent moltíssim, que és el Cicle Gaudí. El Cicle Gaudí és un circuit de cinema estable en el qual arribem a... Actualment estem a més de 110 poblacions de Catalunya i, com deies, no fa falta que hi hagi un cinema. Intentem arribar a poblacions que no tenen cinema de cap tipus o que en els cinemes que tenen no es projecta cinema català. També cada mes es fa en aquestes 100 i escaig, crec que 110 o 115 ja, perquè va creixent, cada setmana creix, es projecta una pel·lícula de cinema català i sempre procurem totes les que tenim. Malauradament no en tenim 10 de pel·lícules en català. Jo crec que ara, a partir d'ara, probablement les tindrem, però sempre procurem que les pel·lícules que són en llengua original catalana es projectin en el Cicle Gaudí. Aleshores fem aquestes projeccions en aquestes 110 poblacions i moltes de les poblacions, algunes tenen cinemes però altres, jo he anat a presentar el Cicle Gaudí a sales, a centres cívics que tenien una sala de projeccions fantàstica amb una pantalla, fins i tot a pobles petits del Pirineu es fa, més que centres cívics, a esplais, i allà es projecta la pel·lícula i la veritat és que, a més, aquestes projeccions tenen una mitjana d'espectadors molt alta.
Vull dir que està creixent molt. Ara, actualment, també ens hem sortit ja del territori, que jo és una obsessió que tinc, d'arribar al territori. Fa molt de temps que dic que tinc ganes de fer els Premis Gaudí fora de Barcelona, però no per res. És que penso que hauríem de descentralitzar i ens n'hauríem d'anar fora. El que passa és que és com complicat, però a veure si ho aconsegueixo abans que acabi el meu mandat. Vinga, ja ho has dit aquí, eh? Ara ja ho has dit. Sí, ja ho he dit, ho dic i sí. El que passa és que fa falta trobar un espai que pugui allotjar més de 1.200 persones, també les despeses que comporten amb altres... Vull dir, és molt complicat. Però bé, ara el cicle Gaudí acaba de... Ja havíem fet algunes experiències, a Andorra també hi ha cicle Gaudí, hem anat també a l'Alguer, fins i tot a Madrid havíem fet una petita prova pilot del cicle Gaudí, però ara s'està fent un cicle Gaudí estable a Mèxic, a Ciutat de Mèxic, amb la delegació del govern de la Generalitat a Mèxic, i ara ja que ens hem internacionalitzat intentarem portar el cinema català on calgui, però a mi el que fa molta il·lusió és justament aquesta feina d'anar per tot el territori i que vagi creixent i que cada poble, cada ciutat que tingui un espai on puguem projectar cinema, puguem portar el cicle Gaudí. Molt bé, doncs moltes gràcies, molt interessant aquest cicle Gaudí, una altra vegada, amb aquesta lluita per arribar a aquells racons on hi ha interès, i tant que hi ha interès, però a vegades no hi ha aquest accés. Qui més vol compartir? Jo volia parlar d'un servei que no és gaire conegut, que és els arxius, no hem parlat dels arxius. I sobretot els arxius en una doble condició. Estem parlant d'accés, però els arxius donen accés en dos moments fonamentals. Un, en la creació de fons, en incorporar fons dels altres, dels grups poc representats, de les dones, de buscar aquella documentació que és poc coneguda, que no és la documentació més administrativa, que mostra les activitats de les minories, penso de les dones. Cal fer un esforç perquè la memòria que deixem sigui una memòria plural. En aquest sentit, crec que els arxius tenim una important responsabilitat. Penso en fons de dones, per exemple, l'Helena Francis, el consultori de l'Helena Francis, que va ser un fons així especial que, pel que ens afecta a nosaltres, vam aconseguir tenir. Però no només en el cas del Baix Llobregat, que com a directora de l'arxiu aquest pot haver-hi aquesta documentació, sinó tota la xarxa d'arxius comarcals que s'estén a tot el territori, té tota una capil·laritat que arriba allà on no poden arribar les grans institucions, i crec que aquest esforç des de l'origen és important. I un altre moment fonamental, a banda de recuperar aquesta documentació, és projectar-la. Ara és fonamental, i aquest any ho he comprovat directament, amb l'aplicació dels projectes a secundària. Hi ha hagut un decret que obliga d'alguna manera a que en certs nivells de secundària que no es feia, implementin ja projectes educatius. I aquí és on es pot donar protagonisme als que no en tenen. Aquí ha sigut espectacular, un projecte que han fet un institut que tenim al costat, en el qual han treballat la ciutat de Sant Feliu, han treballat les demografies, la demografia, les festes. D'alguna manera han treballat allò que els identifica. Quan els joves treballen el que els identifiquen, senten seu. Ara faran a l'arxiu una exposició de tot aquest treball. Han explicat els seus relats de migració, que són els relats de tots. Són tots fruit de la migració. Tant els que acaben d'arribar en un institut públic, com els que parlen dels projectes migratoris dels seus pares, dels seus avis. Vull dir, això ha sigut realment molt espectacular. Ens estan deixant els seus relats de migració perquè quedi la memòria en l'arxiu i estan apropant-se als arxius des d'un punt de vista molt personal. Jo crec que aquest esforç és un esforç que podem fer molt des dels projectes educatius, des del treball en projectes, que és la nova renovació pedagògica que s'està produint ara.
i volia Moltes comentar gràcies. això. És que connecta amb tot el que parlàvem, de donar veu realment a aquells públics que no escoltem tan sovint i que potser no venen perquè no sabem ni què els interessa ni què volen, és fer-los protagonistes, escoltar el seu relat. I posar els mecanismes perquè això passi, clar, perquè dir-ho i no posar uns mecanismes com en aquest cas aquest projecte que ens parlaves. Molt bé. No sé si tenim temps per més intervencions del públic. Sí? Hi ha una altra... Perdona, és que tinc tortícolis, perdoneu-me, vaig venir com Robocop, així, perdoneu. Jo. Em dic Mariona Valls, soc cofundadora i directora d'art d'un estudi de videojocs d'aquí de Barcelona, que es diu Mango Protocol, i jo volia posar en valor una idea que ha sobrevolat, almenys a mi me l'ha sobrevolat, que l'ha comentat la Marta, i després l'Ester també ha dit una cosa que a mi m'ha recordat, el tema de posar en valor els espais, perquè, per exemple, la Marta comentava que ells porten l'espai físic del teatre a zones on no en tenen, i l'Ester comentava que a l'haver-se desplaçat a un teatre que no era el típic teatre on elles programaven, els havia portat un altre tipus de públic. I jo que vinc de l'àmbit dels videojocs, que és un àmbit cultural que potser és molt nou, no està totalment integrat en les dinàmiques culturals de quan la gent pensa en cinema, música, teatre, coses més clàssiques. La meva família realment va assimilar que el que jo feia era una cosa seriosa i una cosa legítima el dia que vaig sortir a TV3. Això ajuda sempre. En un programa van venir a fer un reportatge i em van gravar. I aleshores el meu pare va ser com en plan, ostres, en plan, és una feina i té un impacte perquè ha vingut TV3 a gravar-te i en un programa cultural. I això va ser com el moment, el punt aquest que el meu pare va fer clac, i ja la següent cosa que va ser quan va haver-hi una exposició al Palau Robert de videojocs, al Nova Pantalla, el meu pare també estava en plan, mare meva, jo que havia fet Belles Arts i va ser en plan, uau, que la meva filla està al museu, i és en plan, bueno papa, és que jo no esperava menys de la meva vida que d'arribar al museu. I amb això, amb aquesta anècdota divertida, es volia posar en relleu el tema de que important, que és l'espai, i estar en un espai en concret realment et dona una legitimitat en aquesta feina cultural que estàs fent. Totalment. Sí, molt interessant, moltíssimes gràcies. Videojocs, és que el món de la cultura és tan ampli que l'accés a la cultura és difícil de concretar. Disculpeu, és l'última intervenció. Clar, us heu envalentonat ara totes. 2 segons, se sent. Jo soc Maria Àngels Prat, de la Biblioteca Carla Rahola, de Girona. I era una mica per enfatitzar el que deia la companya. Nosaltres som biblioteca pública i patrimonial i fem moltíssimes activitats, més que biblioteques som ja centres culturals, i volia dir, pel que fa als videojocs, que nosaltres des de ja fa uns anys fem sessions de videojocs i hem captat franges de població que potser serien marginals i que ara venen a la biblioteca. I a més això està dintre d'un projecte una mica més gran, tampoc massa gran, és un projecte petit que es diu Som Jocs, som una biblioteca juganera. I en aquest sentit, els videojocs els hem incorporat i ens estan funcionant molt bé, perquè entra a la biblioteca gent que potser no entraria mai. I també com a biblioteca juganera amb puzzles, escacs, sudokus, etc. Vull dir que, només aquesta aportació, gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies a totes. Estic molt contenta que finalment us hagueu atrevit a parlar, perquè d'això es tracta, perquè teniu coses molt importants i molt interessants que volem escoltar. Ara em diuen, important, 12:45, taula 2, d'acord? És a dir, ara parem un moment, fins les 12:45 tenim un temps per pair tot el que s'ha dit amb aquestes dues taules, fer un cafè, xerrar entre vosaltres i ens tornem a trobar aquí a 3:15. Moltes gràcies a les 4. Moltes gràcies.